Bon dia, nins i nines. Avui anem a pintar d'una manera una mica especial. Ens servirà també per començar a escriure. Què emplearem? Pals d'orelles. Aquests que són llargs tenen una mica de cotó a la seva punta. Mireu quin invent he fet. Segur que vos agradarà. Anem a veure-ho. Que necessitem per fer aquesta activitat. Ara ja tinc una nova manera de fer coses. Espero que vos hagi agradat.